No hi ha cel. El deliri, amb versallesques ínfoles, evoca un palau kitsch. Escultures, miralls, daurats i balustrades imiten la grandesa d'un somni altisonant. Tot és, però, fal·laç. El Burger King, la bossa i les crispetes et fan saber que ets a l'extraradi del mite que revius en la buidor. Les escales mecàniques evoquen ombres lleus, deesses amb xandall, paradisos de llauna. Tot coincideix. El viure, si n'hi ha, és aquí. Amor, silenci, oblit, oh mots sublims. Un poeta com cal no et parlarà d'Adidas, dels jocs de la Nintendo, de Zara o Pull&Bear. Llavors, per què confons Bauhaus amb Walter Gropius, si saps que avui és sols una ferreteria? I per què dius Picasso si et parlen de Citroën i Nike quan la DEA corre amb bambes? El caràcter del temps és la disfressa erràtica. Escolta la cridòria, ensuma el cos del llop. Benvinguts, sou a casa. Apa, nois, escampeu aquí mateix les meves cendres entre els Danone i l'Smirnov. Ho veus? És dura l'èpica i la calma. I ara deixa que el temps rapinyi una mica de llum. L'atzar d'una mirada, el vent enllà dels vidres. I recorda, un cop més, l'oferta 3x2. Compra mort, paga fam i emporta't gratis l'ànima.